l'incloent de les paraules i la seva estructura. Aquí trobareu com distribuït. Hem distribuït que aquesta és la fila 1, que aquesta és la fila 2, i després per lletres A, B. M'explico? A, B, C. Afecta principalment les habilitats implicades en la lectura, incloent les paraules i la seva escriptura, hem dit que és una dislèxia i que seria un símptoma o detecció. Gràcies. Hi ha diferents tipus hiperactiu i impulsiu, inatent i combinat. Aquí l'Ester ha dit que era 2A. Hi ha diferents tipus, 2 punts, hiperactiu i impulsiu, inatent i combinat. La tercera diu, tenen poca habilitat motora i tenen una memòria mecànica molt elevada. Si té aquest molt elevada, hem pensat que era una alta capacitat i que és una detecció o un símptoma. No ho veieu clar? Per què? A veure, Agustí, no passa res. Perdó. Pastor Jasperger, autista Jasperger. Però pots anar a llegir? Sí, m'he equivocat jo al concepte. Perdó. Mira que m'ha fet xuleta, però jo estaria per aquí. Tenen poca habilitat motora i tenen una memòria mecànica molt elevada. Sí, estic per aquí.